sigut anys intensos, he estat al front del sindicat en els moments que semblava que les coses anaven molt bé i en els moments en què hi ha hagut la gran debacle, amb la qual cosa això et dona el contrast de les dues coses i ha sigut molt intens, sobretot els últims anys, sobretot des de la reforma laboral del 2012, aquesta comarca ho ha patit d'una manera absolutament brutal. Els últims 7 anys he format part d'aquest equip de treball, o sigui que una mica la dinàmica de la comarca no canviarà. Jo he sigut una persona molt propera al Josep, he tingut una manera de treballar molt en l'àmbit de la delegació sindical, molt a prop del centre de treball, del delegat, de l'afiliat. Hem intentat reforçar els serveis del propi sindicat per donar resposta àgil a la necessitat dels treballadors i una mica la fulla de ruta d'aquest nou equip de treball serà aquesta, no canviarà. El nostre repte és el repte que té la pròpia organització, no? És el recuperar tots aquests drets que s'han tret, que està precaritzant moltíssim la situació dels treballadors als centres de treball, intentar recuperar el poder adquisitiu perquè la gent visqui millor, i una mica reforçar les estructures del propi sindicat, no? En un procés de fusió de federacions on la sectorització tindrà un paper molt, molt clau i on hem de tenir un paper més proper a les necessitats de la gent del centre de treball. No ens estan deixant una altra sortida que la mobilització. Els diferents governs sí que s'omplen la boca de que volen legislar la línia de millorar les condicions laborals dels treballadors, però a l'hora de la veritat voten favorablement una reforma laboral que està sent una arma de destrucció massiva d'ocupació. Jo crec que quan hàgim arribat al proper període del Congrés la reforma laboral serà passat, perquè el Congrés de Diputats ja ha aprovat per primer cop la derogació de la reforma laboral. És veritat que tenim un govern del Partit Popular que és mentider, trampós i antidemocràtic, perquè el Congrés de Diputats li diu derogui reforma laboral i ells ni cas, però això anirà increixent-ho. Això anirà increixent i, per tant, és evident que la reforma laboral, cal derogar-la no perquè els sindicats ho diguem, sinó perquè la reforma laboral està cronificant la pobresa i la precarietat laboral en aquest país. Quan ens surtin ara les dades del PIB del 2016, veurem que en número absolut el PIB és major que el 2008. Per tant, vol dir que la recuperació econòmica s'ha produït. A qui s'ha produït? A ells, a les empreses i a les seves comptes de resultats. Els treballadors, en canvi, tenim un 5% menys de pes sobre el PIB que el 2008. Per tant, aquí es veu on s'ha produït la recuperació econòmica, que és a la part de les comptes de resultats, no a les nostres nòmines, que segueixen congelades o retallades. Per això aquest 2017 el plantegem com un any que l'iniciem amb mobilitzacions indefinides fins que aconseguim pujar de salaris i derogació de reforma laboral. Aquest primer trimestre, si la COE segueix amb la situació de bloqueig i el PP amb la seva situació de sorda i cega davant la realitat social, doncs les mobilitzacions estan servides i seran des de la unitat d'acció.